Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui hem convidat al nostre plató el secretari general de la CECOT, el senyor David Garrofer. Sí, amb ell parlarem d'economia, de la Unió Europea, dels reptes que afronta la ciutat i també coneixerem una mica el David Garrofer terrasseny. Sí, senyor, comencem. Som-hi. Doncs és el moment ja de saludar el nostre convidat, senyor Garrofer. Gràcies i benvingut a l'Entre 3. Gràcies a vosaltres. D'entrada, sempre demanem als nostres convidats que triïn un color, el color que protagonitza aquest plató. Vostè ha escollit el color verd. Per què? Bé, perquè Terrassa està enmig d'un parc natural fantàstic. Okay. És el Parc Natural de Sant Llorenç i és verd totalment. Tinc l'oportunitat de gaudir-ne cada dissabte i cada diumenge, que vaig a passejar pel parc. I he pensat que m'agradaria molt que m'acompanyés el verd del nostre parc. Doncs olorem aquests colors. També demanem als nostres convidats que ens portin un objecte. Vostè ens ha portat un mòbil, el seu mòbil. Per què? Perquè jo crec que és l'objecte que més m'acompanya a la meva vida. 365/7. És a dir, és i 24 hores. És un objecte que anant de vacances no em puc prescindir. Forma part de la meva essència. No el sabem desconnectar, doncs. És molt difícil desconnectar-me. Uh-huh. I això se'n lamenta la família, també. Bé, esperem que no soni, i si sona, doncs l'agafarem, sí, si més no. Sí, si és urgent, potser és urgent, l'haurem d'agafar. I comencem ja, doncs, l'entrevista, Quico. Molt bé. Aquest és el programa número 39 de l'Entre 3. Per aquí hem passat gent de molts àmbits, de la cultura, de la ciència, etc. Jo no sé si és el tema que més s'ha tocat, però sí que s'ha tocat moltes vegades un tema que és el de la fugida de talent. Moltes d'aquestes persones que han vingut han hagut de marxar fora, molt formades, perquè aquí, a Catalunya, no hi ha hagut manera de trobar feina. Han hagut de marxar, a fer l'últim cas, un bioinformàtic que se'n va anar cap a Croàcia. Què s'està fent malament? Què s'està fent? Jo crec que estem recollint el que hem sembrat malament. Per tant, no és que en aquest moment estiguem fent una cosa malament, és que no hi ha alternativa al que està passant. De moment, s'han corregit algunes dels defectes que hi havia en el model, ens han ajudat des de fora a corregir-los i, per tant, els fruits de les correccions que ens imposen des de fora i que estem fent, que les estem patint, jo crec que veurem els seus fruits en els propers anys, positivament. És a dir, molts dels que han marxat tornaran, 80%, un 20 el perdrem, però molts tornaran. El que és més important, ens hem de preparar per acollir o crear les condicions perquè aquest talent pugui tornar. I no només el que hem perdut nosaltres, sinó atraure talent d'altres països, perquè el món competeix pel talent. Per tant, no només el que estem perdent, sinó que n'haurem de captar de nou. Per tant, com que Catalunya està perdent població, com que Catalunya tindrà un problema demogràfic en els propers anys importantíssim, hi haurà una segona onada migratòria abans de 10 anys. Molt important. Penseu que reposar la població que estem perdent per un tema generacional, és aquest país, Catalunya mateix, hauran d'entrar 1 o 2 milions més d'habitants dintre de pocs anys. I això, ara que tenim l'atur que tenim, ens costa d'entendre-ho i de veure-ho. Però la demografia no enganya. És a dir, això serà reposat. Talent que ha marxat tornarà i hem de ser capaços de treure'n talent que avui no està al nostre país. I estem preparats per entomar d'aquí uns anys aquest flux? Jo crec que quan recuperi l'economia, el nostre és un país molt atractiu. La marca Barcelona té un pes espectacular. Fa pocs dies estava amb un ambaixador, que no diré el país, fa 15 dies, amb seu a Madrid, i em deia, ens va voler veure per preguntar la situació general, procés català, etc. I em deia, mira, el meu fill es passa el dia a Barcelona, els amics del meu fill es passen el dia a Barcelona. Jo estic a Madrid i per primera vegada em vindrà a veure. No tenen cap interès. És a dir, Barcelona té un atractiu espectacular. I ara el que hem de ser capaços, tots plegats, i la regió metropolitana i l'àrea metropolitana, d'entendre que nosaltres som Barcelona. I, per tant, formem part de Barcelona i que som molt atractius perquè som Barcelona. La marca bona és la marca Barcelona. Després, internament, sabem qui som, sabem d'on venim, espero que sapiguem on volem anar. Però d'entrada hem de portar la marca Barcelona perquè té un atractiu mundial que no ens ho podem imaginar. I això traurà talent i traurà gent. Molt bé, una visió optimista, ja està bé. Aquest verd que ens acompanya, una mica d'optimisme, doncs ja anirà bé.
Parlàvem també de l'atur, no? Potser és el marcador en què tots mirem, no? De dir si l'atur puja malament, si l'atur baixa estem millor. Ha tocat fons ja l'atur? O és un marcador que difumina en definitiva la realitat que vostè ara explicava, no? De dir que potser l'atur és el que és, però cal veure com atraiem a la gent de fora, no? Jo us diria que sí, que l'atur ha tocat fons. El que passa és que les xifres que ens donen de creixements i de reducció d'aturs no és ben bé cert, és a dir, hi ha una part d'atur, quan ens diuen, milloren les xifres de l'atur, home, esclar, ens han marxat 200.000 habitants. Per tant, no fa... I segona, quan es posen en marxa les polítiques actives que fan els governs, quan un senyor que està a l'atur fa un curs de formació ocupacional, deixa estar les llistes de l'atur, no el computen. Clar. De cop i volta, és a dir, el mes de gener i mes de febrer donen bones dades de xifra d'atur, per què? Perquè a Catalunya es posen en marxa els cursos de formació d'aturats. I per tant, hi ha milers de persones que pel fet d'estar inscrits en un curs deixen d'estar computats com aturats. Per tant, les xifres hem de mirar amb lupa. Però el que és cert és que l'atur no ens creix. El tenim estabilitzat i el que està pujant és l'activitat, per exemple, de les empreses de treball temporal. Mm. Si una empresa que ha patit crisi, abans de contractar una persona va a un ETT. Si veu que l'activitat es manté, transforma l'ETT en un contracte directe. Per tant, jo crec que estem a punt de veure aquest traspàs d'ETT cap a empresa de contractació directa de l'empresa. Jo crec que ho veurem progressivament durant aquest any i especialment l'any que ve. Aquest 2014-2015, per tant, un cop més optimista, no? Sí, sens dubte. Ara comentava vostè que s'ha trobat amb diversa gent que li ha demanat una mica per aquest procés català. La CECOT no ha tingut pèls a la llengua per sempre posicionar-se a favor del dret a decidir. Fins i tot a vegades ha anat més enllà. No sé si és l'única patronal que ha expressat una no por cap al procés. Com ho veuen tot plegat? Com anirà tot això? A veure, és un tema, com es poden imaginar, o es podeu imaginar, és un tema molt complex. Perquè d'empresaris com de persones n'hi ha tots els sentits, és a dir, hi ha gent que pensa i opina de formes molt diferents. En un moment determinat, el que vam pensar que quan els mitjans ens demanaven quin era el nostre posicionament, vam dir, preguntem-ho als socis, i vam fer una enquesta. I l'únic que vam fer va ser publicar l'enquesta. I l'enquesta deia unes coses molt clares, deien, i una enquesta que vam contestar prop de 500 empreses, vull dir que una mostra significativa, però la vam obrir a tothom. I ens deien l'enquesta, perquè va ser una enquesta amb 5 preguntes, quedar-me com estic, millorar alguna cosa, un pacte fiscal, estat federal o independència de Catalunya. Vam entendre que 5 possibilitats compreníem el conjunt de les possibilitats. Bé, un 3% va dir que estàvem bé, que no havíem de fer res, 3%. Un 7% van dir que una millora aniria bé, una millora d'àmbit econòmic. Llavors teníem un 15% que ens parlaven aproximadament d'un pacte fiscal, un 17% que ens parlaven d'un estat federal i un 53% que ens deien que volien la independència de Catalunya. I això ho vam publicar. Però això ho teníem quadrat també en funció del perfil d'empresa, si era gran o era petita, si exportava o no exportava majoritàriament, una sèrie de paràmetres que els vam... I realment la dimensió d'empresa no era tan important. Les empreses molt internacionalitzades, moltes d'elles eren molt independentistes. Les empreses que depenien molt del mercat espanyol ho eren menys. I al final té una lògica, també. És a dir... Potser pel boicot o les petites? No, no sé, no? Bueno, pel boicot, per la por. És evident, és a dir, escolta, si un mercat principal, més del 50% del meu mercat és Espanya, si Catalunya s'independitza, puc patir. Per tant, el 53 situàvem un 46, per entendre'ns. Baixava una mica. I aquests són una mica els paràmetres. Per tant, no venia tant per la dimensió de l'empresa, sinó on tenia els mercats. I això és el que vam publicar, per una banda. I per l'altra banda, el que he dit sempre és que per temes de qualitat democràtica, al nostre país li costa molt preguntar. Sembla que preguntar és pecat. Escolta, fa poc estava amb amb càrrec importants de Suïssa i ens diuen, escolta, aquí preguntem tot i no tenim cap problema. I tant. I preguntem tot. I escolta, i són consultes populars i els cantons pregunten. I a partir d'aquí el Parlament legisla en funció del que la gent contesta. Doncs per un tema de qualitat democràtica, que la qualitat democràtica cotitza en els mercats internacionals. Les economies que van més bé tenen les democràcies més madures. Per tant, escolteu, hi ha una relació entre benestar col·lectiu i qualitat democràtica. I per això és que hem fet un document que es parla per la qualitat democràtica. I tot i que no parla explícitament de cap consulta, el tema de consultar la ciutadania, que no passa res. I a partir d'aquí veurem què passa, que la gent opini. Si a més el que està dient la majoria del Parlament, a partir d'aquí un votarà que sí, l'altre votarà no. Si és igual, que la gent s'expressi. I els polítics tenen la seva feina, no és com a empresaris, no direm el que ha de fer. Clar. Ni que han de votar les empreses, ni que han de fer els parlaments. Ara, la consulta, que menys que consultar la gent.
però aquesta actitud xoca una mica potser amb la de Foment, que sempre posa com una mica el crit al cel, i ja no parlem de la COE. Clar, jo entenc que també Foment, que és una cúpula patronal més gran, té, diguem-ne, tensions internes perquè hi ha visions més diferents, més plurals, i que per tant els costa més a vegades aquest posicionament potser tan clar com podem tindre nosaltres. És una visió que ens és més fàcil opinar dels temes que Foment. Per tant, ho hem de posar en aquesta clau. És a dir, entitats que els costa més per la seva composició i n'hi ha que tenim potser més llibertat d'expressió com pot ser FECOT. Vostè veu la consulta? Creu que es farà? Jo crec que no ho sap ningú. I ho conec una mica. És molt complexa. És molt complexa. Jo crec que el president Mas, darrerament, aquests dies deia, serà un tema, em sembla que parlava d'astúcia, i dos característiques donava. Jo crec que va per aquí. És un tema de praxis jurídica i d'habilitats de plantejaments. Qui jugui millor les cartes aconseguirà l'objectiu que vol. Estem dintre l'entorn de legalitats, veurem què passa. Parlem una mica de la Unió Europea, ara que també no? Deia que s'havia reunit fins i tot no? amb ambaixadors. Ara venen precisament eleccions europees. En quin posicionament està aquesta Catalunya o Barcelona, aquesta marca Barcelona, no? en relació a la Unió Europea? En relació a Europa, Barcelona està fantàstica. Gaudeix de bona salut. Molt. Fixeu-vos darrerament les enquestes sobre el comerç, el consum del comerç. És a dir, Barcelona, el comerç funciona molt bé. Conjunt, eh? Creix. Turisme creix. És a dir, Barcelona el que ha d'entendre és que és la boutique. I ha d'entendre que la gran Barcelona té magatzems i té indústries darrere. I cada en el món venint això. La Barcelona dels 5 milions d'habitants. Amb la mesura que l'alcalde Trias, en el seu portafoli, desplegui que el turisme a Barcelona vol dir Església de Sant Pere, anirem bé. Quan desplegui que té Montserrat, com les muntanyes o parc natural, anem bé. Si es queda Collserola, anem malament. I ara en quin moment es queda? Encara està desplegant? Jo crec que Barcelona, el lideratge té clar el model, cal que el conjunt de la ciutat de Barcelona entengui que ha de liderar el país. I sobretot la Catalunya dels 5 milions d'habitants. Si això es fa i s'integra bé, nosaltres hem de cedir. És a dir, Barcelona ha de ser generosa amb el territori. Nosaltres hem de ser generosos amb Barcelona. És a dir, i turisme a Barcelona vol dir Museu de la Ciència i la Tècnica. Ho tindrà claríssim els terrassencs. Ara, a partir d'aquí, Xavier Trias, sigues generós amb Terrassa. Vehicula negoci, transfereix sense por. Els congressos de Barcelona es poden fer Terrassa alguns. Fem-los aquí també, que és Barcelona. És a dir, aquesta mena d'entendre el territori com una unitat és el que cal que tots plegats, ells i nosaltres, entenguem. Parlant de la Unió Europea, Espanya va entrar a la Unió Europea l'any 86 una mica en part motivada per Catalunya, que potser és la part més europeista de l'Estat. Han passat uns anys, aquesta eufòria, expectativa de la Unió Europea sembla que s'ha anat una mica apaivagant en el tema, per exemple, del procés, aquesta mena de ara sí, ara no, no ens mullem, el tema de Crimea, passivitat, primer actua abans Estats Units que Europa. Comparteix aquesta idea de que la gent està tenint com una mena de descrèdit i desconfiança cap a la Unió Europea? Jo crec que no. I que els catalans som històricament europeus. Sí, Catalunya és europea, altres zones d'Espanya potser no. És a dir, al segle finals del 15 hi havia zones que no eren europees. I volia dir més desconfiança a les institucions europees, no és que, més com Europa. Les institucions, jo crec que tot això va directament, és directament proporcional al nivell de la situació econòmica en què estem. És a dir, tota Europa està reculant la població respecte a aquest concepte d'estructures polítiques europees, la mesura que ens han situat en una situació de crisi econòmica d'una dimensió i que potser no ha estat prou hàbils per resoldre d'una forma més ràpida, sent els països del sud. I això crea unes tensions en el conjunt de la Unió Europea, però jo crec que Europa és irreversible. Europa és el millor invent que hi ha al món. No hi ha país al món que no agafi Europa com a referent. És a dir, els països que estan en desenvolupament no miren als Estats Units, miren a Europa. Progrés social, progrés econòmic, unitat dintre la diversitat cultural, política. Europa s'ha matat durant mil·lennis. Fa 4 dies que estem en pau i hem fet un model únic. Escolteu, el que tenim és una joia que l'hem de preservar. Per tant, euroescèptics, sisplau, que rumin una mica, que tinguin una mica de memòria del que ha estat Europa històricament. Hem estat la gènesi de totes les grans revolucions, les transformacions de l'estat benestar, dels drets humans. Això és Europa. Això és Europa, això no té preu, ho hem de preservar i hem de lluitar, encara que temporalment pensem que s'equivoquen. És igual, canviem-los, fem el que calgui,
Europa és el millor invent que ha fet la humanitat en els últims anys. Però s'explica prou bé, és a dir, ens arriba... ara hi ha les eleccions i la gent potser anirà a votar, poder no, però poder no ens arriba la informació que ens ha d'arribar a nivell polític, per exemple, o econòmic. S'explica prou bé, encara ens falta pedagogia, i quan dic pedagogia, entrar a les escoles, aquesta visió més europeista, no la tenim. No, perquè et diria, els millors polítics els hauríem d'enviar a Europa. Clar. I fem al revés, no? Enviem els fòssils, no? Cap a Europa a vegades. Hi ha, tot i que són bons. Hi ha molt bones excepcions, eh? I no direm noms, però tots tenim al cap eurodiputats que ho estan fent molt bé. I tant. Ara hi ha partits que, noi, el que no saben on posar-lo, posen allà. Mm. Això és nefast. Clar. Per l'imatge que estem projectant. Mm. Si tu envies el pitjor que tens a Europa, què vols que esperin els teus ciutadans d'Europa? Vostè ara ens comentava que Catalunya té un esperit europeista per definició. Davant d'aquestes pors de que si s'expulsaria una Catalunya independent hipotètica a la Unió Europea, ja veus, fins i tot dins del govern, o del Cercle Català de Negocis també, que han dit que tampoc no passaria res si estiguéssim fora. Però com ens poden fer fora? Encara que fos temporal. Vostè ho veu possible, això? És a dir, ja, som Europa. No et poden fer fora d'Europa. Pot ser que els tractats internacionals s'hagin de refer tots. Evidentment que s'haurà de refer tot. És a dir, jo crec que el debat del procés nacional s'ha de resituar allà on s'ha de resituar. Llavors, jo crec que la por no és argument de res. La por al revés, jo crec que afecta un efecte contrari. Jo crec que hem d'entrar en un debat. Avantatges, inconvenients, costos, en fi, i al final la gent opini i s'expressi. Però hi ha frases és que no s'aguanten. Però és que en privat parles amb alts càrrecs de la Unió Europea, o gent dels... En fi, parles amb molta gent de la Unió Europea, i tothom et diu en privat, no, si és que això és impossible que també estigui a Europa. Ara, que es lluitarà, que serà difícil, és a dir, tot pot ser difícil, qualsevol procés és difícil. El president Mariano Rajoy que deia fa pocs dies, fixeu-vos bé, fa dos o tres dies deia, diu, el tema, és a dir, hi haurà una reforma constitucional profunda impulsada per la Unió Europea. No sé si ho heu llegit darrerament. És a dir, què t'està dient? És a dir, probablement els governs de Madrid són presoners de processos electorals que no els permet fer canvis. Per tant, jo crec que hi ha gent que està esperant que Europa li digui el que ha de fer. Com ho ha dit amb tants i tants i tants, amb tots els altres temes econòmics. Algú dirà, escolta, això ho ha d'arreglar d'aquesta manera. Doncs probablement, passades les europees, hi haurà moviments en aquest sentit. Veurem si la ciutadania els agrada, no els agrada, en té prou, no en té prou. Però que hi haurà moviments, i tant que hi haurà moviments, en tots els sentits hi haurà moviments. Baixem cap a Terrassa, no? Baixem a Terrassa, continuem a Europa, però baixem una mica a Terrassa, contextualitzem-la. I no sortim d'Europa. No sortim d'Europa, som europeus. Som Europa. Doncs contextualitzem-la, evidentment, en aquesta actualitat, aquesta paraula crisi, no crisi, en definitiva, en l'actualitat. Terrassa, ho dèiem, hauria d'anar de la mà d'aquesta marca Barcelona. Ens ho podem creure? Tenim prou trajecte per creure'ns-ho? Com està Terrassa ara mateix? Com està Terrassa? Jo crec que no només... Clar, em costa dir com està Terrassa. Si jo penso en la regió metropolitana, en tot l'entorn, estem xocats, hem estat de xoc, fruit de la crisi. És a dir, jo crec que la crisi ens ha despertat a tots de cop. Sí. És aquella ciutat que havia de créixer 250.000 habitants, aquella ciutat que no tenia límits, aquella ciutat... De cop i volta es desperta un dia i diu, si no tinc un duro a la caixa, si què faig? Però altres feines estic permetent les estructures que tinc. L'estat del benestar, el mínim, estic aguantant el mínim. Però jo crec que Terrassa està en aquesta situació. Hem estat de xoc i reinventant-se pensant com puc ser eficient i fer més amb menys. Com estem fent tots, les famílies. O sigui, al final una ciutat què és? És un agregat de famílies. I per tant les famílies prenen decisions, la ciutat s'assembla molt al que fan les famílies. És que no és ni més ni menys. I estem en aquesta situació, repensant-se. Però és un context molt difícil, perquè jo crec que és el moment de pensar en gran i no mirar a terra, sinó mirar llarg. No tàcticament, sinó estratègicament. Què volem que sigui la ciutat entre 15 o 20 anys? I avui hauríem d'estar treballant per això. I per tant el focus és, no si puc pagar la nòmina, sinó quines bases poso perquè dintre 15 o 20 anys Terrassa estigui allà on ha d'estar. Això requereix més esforç, doncs. Això requereix més esforç i sobretot un esforç col·lectiu de pensar que hem de mirar amunt. Perquè això passarà, això és temporal el que estem vivint ara. I el que hagi mirat amunt, dintre 10 o 15 anys serà en un altre lloc del que hagi mirat avall. Llepar-te les ferides no serveix per res. No serveix per res. I a vegades, col·lectivament, hi ha el perill, i no ho dic per la Junta de Terrassa en concret, però que els ajuntaments també caiguin en aquest desànim i aquestes dificultats de saber veure. Ens costa a tots. Però a mi costa molt veure Secot com a patronal que està entre 10 anys. És a dir, això ho patim tots. És a dir, tots pensem el dia a dia, com faré el pressupost, com ho gestionaré el meu dia a dia. No? I jo crec que el que s'ha de demanar a les entitats i a les institucions i als ajuntaments és, escolti, vostè on vol estar entre 10 anys?
què està fent avui per dintre d'anys estar allà on ha d'estar. Aquest és l'esforç que jo crec que hem d'exigir als ajuntaments i també al de Terrassa. Parlàvem d'aquest creixement. 210.000 habitants, creu que hem arribat massa enllà amb el creixement de la població? No hem crescut massa? No ho sé, si hem crescut massa. Jo el que tenia clar és que arribar a 250.000 habitants no ens aportava res. És a dir, quin sentit té créixer per créixer? Cap ni un. És a dir, que vingui més gent a viure aquí. Estem a la regió metropolitana. Permeteu-me, jo prefereixo créixer menys i créixer diferent. Més qualitat de vida. Clar, és que depèn de com... M'interessa créixer segons com. És com una empresa. Factura, bueno, però quin valor afegit tens? Cap. Però escolta, estic creixent molt. Bueno, però escolta, que dintre 10 anys te la fumaràs la galeta. Perquè a nivell d'infraestructures és molt costós una ciutat gran. A nivell de serveis han de pujar els impostos, però a més servei a més població que t'arriba. És a dir, molt d'ull. Créixer per créixer no té cap sentit. Créixer en propòsit en pot tindre. Per tant, jo 250.000 no ho veia, tenia pànic quan sentia aquest discurs, i dius, 210 són masses, no ho sé, m'agradaria pair 210. M'agradaria que aquests 210.000 visquessin la ciutat, s'integressin bé i sentissin la ciutat com a pròpia. Si per 50.000 d'aquests 210 he estat per vint de dormir perquè la vivenda és barata, mira, els agafo i els situo en un altre lloc. Aquí no compren, aquí no fan consum, no ens aporten valor. Perquè què passa? Som la quarta ciutat de Catalunya, 210.000 habitants, però ens hem quedat sense cine, ens hem quedat sense hotel. Què passa aquí? Jo crec que forma part. A mi no em preocupa quedar-me sense hotel. Si no hi ha hotel vol dir que no hi ha demanda d'hotel. Vol dir que no. La gent no el demana. És a dir, no hi ha cines. Bé, potser al centre de la ciutat no hi ha un cine, però una mica més enllà n'hi ha un. Bueno, tenim el cinema a Catalunya. I perquè els hàbits també van canviant, no? La gent, potser la gent cada dia va menys al cine o va a un cine més selectiu. I jo crec que si deixem fer el mercat, si el mercat detecta que hi ha demanda, els cines ja tot sortirà. Per tant, a mi això no em genera cap preocupació especial. Però aquesta mirada cap enllà passa doncs, per la innovació, per apostar per la I+D, per convenis, contractes amb entitats patronals que potser fins ara doncs, no es necessitava aquesta ajuda o col·laboració, passa per reformar una mica el tarannà i el dia a dia. Absolutament. Abans parlàvem que el talent se'n va. Hi ha cosa més preocupant. Clar. És tindre talent i no aprofitar-lo. Si el teu veí té talent i no l'aprofites, tens un problema. Doncs me'n lamento perquè se'n va a un altre país. És a dir, quanta cooperació pública o privada històricament hi ha hagut real? Molt poca. Per això. Molt poca. Quan jo sóc autosuficient, com a administració, el principi de subsidiarietat, és a dir, que el que pot fer el de sota no fer-ho jo, això se n'obliden. Per tant, jo vull fer tot. Tot ho vull fer jo des de dalt. Escolta, i a més, són súbdits. Els administrats són súbdits. No, escolta, som ciutadans. I entre tots ho fem. Compti amb mi, compti amb les institucions de la ciutat, però de veritat, delegui, deixi'ls fer, sumi, agregui. Jo crec que aquí hem tingut una manca de cooperació pública o privada molt notòria els últims anys. Ara sí, ara hi ha un discurs que comença a canviar. Per què? Dimoni, perquè n'hi ha més necessitat. Perquè si no tinc pressupost per fer res, busco algú que a veure si sumant tots podem fer coses. Ja ara, benvinguda. Per això serveixen també les crisis, en positiu. El que hem d'aprofitar aquest moment, perquè quan sortim de la crisi no tornem a models anteriors. Clar, ens hem de creure. Ens hem de creure i hem d'integrar. Aprofitem el talent que té la ciutat, que en té molt. Apiam, ens queden un parell de minuts. O menys. És que hem portat aquí la secretària general de la SECOT i no hem parlat de la SECOT, potser que en parlem. Vostè és secretària general de la SECOT des de l'any 87, 26 anys, que no és prou, no és poc. La patronal ha canviat molt, ha passat de ser una patronal local, gairebé, si m'ho permet, d'estar per casa, a ser un referent d'àmbit nacional a nivell econòmic. Vostè, a nivell personal, com ha viscut aquesta evolució espectacular? Ah, molt apassionant. És molt apassionant. Penseu que hem vist moltes coses i molt interessants sobre l'evolució de persones, institucions, patums, d'entitats que hi eren, que no hi són. És a dir, hi ha hagut molts canvis. Jo crec que el més important, que estem enmig d'una transició, d'una profunditat tan gran que som incapaços de veure. És aquell que està enmig d'un bosc i no veu. És a dir, dintre 15 o 20 anys, quan ens puguem mirar des de dalt el que ha passat, és espectacular el que ha passat en 15 anys. Serà espectacular. Per tant, estem en aquest laboratori, som fitxes d'aquest laboratori, que ens costa veure el final del procés i cap on anirà tot, però jo us puc dir que des de CECOT hem estat, diguem-ne, observadors privilegiats. M'agradaria estar més fora i més lluny per intentar entendre més l'arbre i el bosc, no l'arbre, els boscs. Però jo crec que veurem coses molt interessants els propers anys. I espero que des de CECOT també. Molt bé, doncs posarem el focus, anirem pujant el zoom una mica i per veure com evoluciona tot amb aquest verd
No hem parlat del verd de l'entorn de la ciutat, però si anem a passejar el cap de setmana ens trobarem el senyor Garrofer, sens dubte, olorant la muntanya. Si sortiu d'hora, segur. Segur, els matiners. Ens ha acompanyat aquest verd Esperança, verd Natura, verd Sant Llorenç, i també hem d'agrair el mòbil, que no ha fet acte de presència sonor, i ningú ha interromput aquesta entrevista. Senyor Garrofer, moltes gràcies per ser aquí, per compartir aquests 25 minuts. Hem pogut ser més, esperem una altra ocasió poder comptar amb vostè. Gràcies a vosaltres. Gràcies, senyor Garrofer. I a vostès els diem, doncs, això, fins la setmana vinent. Esperem que hagin passat una molt bona estona. Adéu-siau. Adéu-siau.